Noies, noies, noies. Un moment, un moment. On dieu que heu pres totes aquestes coses? A l'escola de pirates. Ah, tots aquests nens i nenes també fan cara d'haver anat a l'escola. Allà diu que un dia hi va arribar un pirata despistat. Home, si anava a classe amb nosaltres. Què dius? El que sents? De veritat. S'hi van reunint tots aquells que volen ser pirates. Allà hi va arribar el pirata despistat, que en veure aquella escola s'hi va voler apuntar. Va veure rondar el gran capità, mestre de les cançons, que bruixo l'alma podia trobar mil i un tresors. Reserva't els bailoteos per l'acústica o per quan les barraques siguin allò a la Rambla. Algú no saps? Va, home, encara no. Li van ensenyar a nedar entre peixos i taurons, a pedestar els mitjons per ser més bon pirata, a fer molts i molts rons, a mirar cap a l'horitzó, a llegir milers de mans.